Posarem l'aigua dels macarrons a bullir, el primer, i mentre a l'altre cantó anirem fent el sofregit. Poso un rajolinet d'oli, que a partir d'ara em sembla que en lloc d'oli posaré, que abans ja ho feia també, hi posaré mantega per gastar mantega i no posar tant d'oli. Acabem d'estalviar una mica. I aquí bullirem mig quilo de macarrons. És així, perquè per força, i així es veus, un poc ja parat. Surt molt maco. És tomàquet triturat de l'ametller, però és cru. I ho farem a trossets petits. Ho volem triturat, però no que quedi aigüeta. 2 cebes. Però aquí n'he posat 3 perquè una és per la beixamel. I amb una cuita ho faré tot. I després apartaré la beixamel. I serà com faig la beixamel, sempre hi faig una ceba. Anem a triturar fins que veiem el punt que ens agrada. Però sempre veus que quedi aquest granet així. Però bueno, no es pot tocar aquí dintre que no es desenxufi. S'escorri bé l'aigua, no faig amullader per aquí. A poc a poc, deixem el foc perquè si no farà allò que fa xup. Tornem a tapar, anar remenant fins que arrenqui el bull. Llavors ja destaparem. Fer el sofregit dels macarrons, una miqueta d'oli, amb cuidado. Molta mania quedi tot posat. Les nanses sempre les poso així, ja que em dius que ho expliqui. Les botifarres són del Serra. Com que la d'ell ja no en té, la pasta sempre s'ha d'estar remenant. A la mínima de res la tens enganxada. Que ja ha passat pel seu oli, no s'enganxa res i tota l'estona vigilant. Aquesta mental, una vegada el va comprar la Noemí. Aquestes botifarres són del Serra, d'aquestes que tenen una miqueta de picant. Aquí hi ha 3 cebes, en tirarem 2 i l'altra la guardarem per la beixamel. Una mica de ceba per la beixamel i molta pels macarrons. Ja té prou aquí de bullir i ja anirà més de pressa el sofregit. Ara vaig a començar a provar com està el macarró. Doncs mira, aquests macarrons segurament que es deuen fer de moltes maneres, però aquests són els meus invents. Són inventats meus. Sí, és veritat. A mi ningú m'ha ensenyat a fer macarrons, però jo els faig així, mira. Ara he baixat el foc perquè veig que la cosa va massa forta. Ara agafarem una escorredora, escorrerem tota la pasta. He posat quasi un pèl massa, quasi un pot de tomàquet triturat. Natural, de l'ametller. Diguem-ho tot, home. I ara, Carlos, si em dones una miqueta d'all i julivert, sisplau. Ara això s'ha de caure una bona estoneta. Costa una miqueta de caure. Bueno, jo ho faig així, Carlos, sempre ves, vols que digui. No diu que ho faci com ho faig, jo ho faig així. I així salta més de pressa. Aquest és all i julivert fet nostre. Aquest ho fem nosaltres, aquí, això sí que ho tenim. Te tiro el que te prepara, a veure si no és suficient. Ara. Bueno, ara com que ja he bullit els macarrons, els tiro dintre la pasta. Farem una remenada. I llavors ens posarem a preparar la beixamel. La beixamel vol bastant d'oli i bastant de mantega. 2 tacos. Una ceba. Pot ser mitja ceba, pot ser una ceba, jo que m'agrada molta ceba a tot arreu, doncs faig una ceba. Quan preparo i poso la ceba, sempre hi poso la sal. Tant si faig verdura, com si bullo macarrons, com si preparo, ara estic preparant la beixamel, el mateix posar la ceba, ja tiro la sal i així no m'ho descuido. Ara es va coent la ceba i quan estigui ben duradeta, no quedi aigüeta ni res, llavors hi posarem la farina. La farina ja m'ho van ensenyar els de Forber, que sempre farina fresca. La compro sempre al forn de pa.
El que vagis, compres farina. Sempre tinc 4 paquets de farina per si faig pasta de pizzas o que sigui. Sempre tinc farina. O haig de fer una coca o el que sigui. Farina, quan en compro 4 paquets, compro 4 paquets de mig quilo. Saps que sempre tens farina a punt. Què és a l'hivern? El tinc dintre l'armari. Què és a l'estiu? El llegum sec i la farina i aquests fruits secs sempre han d'estar a la nevera, perquè si no es fan papallones a la cuina. 1, 2, 3... Això està quedant ja, veus? Ara anirem posant la beixamel per aquí a sobre i el formatge ratllat, i com que ja tenim el forn calent, doncs s'anirà tot a gratinar. I són els famosos macarrons al forn d'anar al col·legi dels nens. Posarem el formatge ratllat ben escapadet. I ara dinarem nosaltres amb els macarrons. Si en queden pel Carles, en quedaran. I si no en queden, es quedarà sense. 4 puntetes de mantega. Al mig, no vol tapar, no, al mig. I ara aquí posarem. Mirarem com està, veus, està al punt. Aquests són els famosos macarrons de quan els nens eren petits, del Carles i del Ricard, i de tots, però a la canalla els macarrons, si un dia ve algun amic convidat, sempre macarrons, al forn o sense el forn, però que els macarrons no fallem mai. El dia que els hi fèiem beixamel, que aquests són un beixamel, encantats de la vida. I s'acabó la secció.